L'Elx es posa les piles al Gorfa, on fa la primera de les dues concentracions que ha programat. S'està a l'espera de noves incorporacions. El club ha anunciat avui que el Parma serà el rival del trofeu Festa d'Elx el 6 d'agost. L'Elx estarà esta setmana concentrat ací al Gorfa. L'equip de BKSS ha fet este matí el primer entrenament. Dissabte, en aquestes instal·lacions, jugarà el primer amistós contra el Rotterdam. El tècnic de l'Elx ha saludat l'equip de punt quan ha acabat la sessió matinal. Tot i entrenar prontes, els jugadors han patit la calor. Se'ls ha vist carregats d'aigua a l'eixida per a combatre les altes temperatures. En el grup estaven els nous fitxatges: Àlex Febas, que anava amb Hossa Niguti, i Àlex Martín, que ha eixit en solitari. Qui no ha anat amb els seus companys ha sigut Tete Morente. Sembla que tocat l'han portat a l'hotel en la furgoneta de l'Elx. Al Gorfa s'ha estrenat el nou delegat, Juan Sánchez, que estava abans en el CD Eldense. Dissabte l'equip franjaverd disputarà el primer amistós de la pretemporada al Gorfa i avui el club ha anunciat que el Parma serà el rival del Festa d'Elx. El partit es jugarà el diumenge 6 d'agost.